Començarem, doncs. Som-hi. A veure, un moment.
Què fas aquí? És el conte de la Caputxeta, això? M'espantaràs la Caputxeta? Marxa, que l'estic esperant aquí al bosc, i si et veu, es pensarà que s'ha equivocat de compte. Ves cap al mig, Jordi, cap al mig, tira a la dreta i arribaràs a la cova del drac. I va seguir el camí. Ho han dit, ho han dit. Sí. Tinc nens molt espavilats, nens i nenes espavilats. Sí. El Pinotxo va sortir del passat i li va dir: què fas aquí? Si jo estic esperant en Peto. Què fas tu aquí? Has d'anar cap a l'esquerra. Però sabeu què passava, no, amb en Pinotxo quan deia mentides? Li creixia el nas. Sí, i en Jordi Díaz havia vist el conte. Com que ho sabia, va tirar cap a la dreta. Va dir: no m'agradarà aquest Pinotxo. I va tirar cap a la dreta en comptes de l'esquerra. A tota velocitat. Guàrdia! Li tallarà un cop de cop i així no podrà fer res. Tots estaven espantats. El drac, en Jordi. Així havien arribat a un pacte d'amistat. Ja us ho he dit, ni els bons són tan bons ni valents, ni els dolents ho són a vegades perquè volen. No. I tots junts van anar cap a la vila. I sabeu que va sortir la primera primavera? Sabeu què va sortir a la primavera? Una rosa, la rosa de Montblanc. Sí.